La maternitat, de Maria Mercè Marçal. Des del principi no ha estat moneda fàcil el teu riure. Quin pop, te n'ofegar l'esclat en el bressol. Les guerres, ja ho sé prou, no són alegres. I pot ser no sabut, en terra de ningú, plantar jardins oberts per als teus ulls. Ni treva, ni quarters, ni mapes coneguts, ni l'enemic amb rostre, i tu menges, dissolta, en el meu pa, la guerra liquada en els meus ossos i fosa dins la sang que s'agleva en amor difícil cap a tu.